Bon dia, farmacèuticos! Esta setmana continuem amb els esmorzars valencians. Així que avui toca esmorzar esportista valencià. Anem allà. Els nostres almorzars tenen nom d'esportistes de llegendes espanyoles, però a partir d'ara també tindran nom d'esportistes valencians. Richie, un Indurain. Perdona, en vez d'un Indurain, vols un Diego Schaffer en una biute artesanal? De puta madre.